Anglès, de 83 anys, que dilluns cap vespre va ser atropellat a la via de Ronda de Mó, ha mort avui migdia a l'Hospital Mateu Orfila, on romania ingressat a conseqüència dels traumatismes que va patir. L'accident va tenir lloc a un tram conflictiu d'aquesta via de 4 carrils per on la gent acostuma a travessar pel mig, on no hi ha cap pas específic per a vianants. L'Ajuntament de Mó estudia mesures per reduir la velocitat dels vehicles. Per exemple, instal·lar un radar fix o semàfors.